M'acabo de trobar amb Shakespeare. I tots els núvols que havien enfosquit la nostra casa jeuen colgats al fons de l'oceà. Bon dia, titis. Bon dia, tastolletes. Parlem de Ricard III. L'obra d'avui va ser escrita per William Shakespeare, el gran, el famós, l'important. Massa pedant? Ricard III és una obra venjativa que parla de dolor i divertida. Bàsicament es basa en un personatge interpretat per Lluís Omar, que acaba sent el rei d'Anglaterra, per això Ricard III, i que per aconseguir-ho és tan fàcil com anar cridant a tort i a dret que le corten la cabeza, que le corten la cabeza. Bàsicament ve ser això. Spoiler alert. Shakespeare no sempre és fàcil, amb la qual cosa, per llegir-ne un llibre o anar-ne a veure una obra de teatre, val més anar preparat. Amb això el que vull dir és evitar anar a veure l'obra un dimecres a la nit sense abans haver dormit molt bé o tenir un examen per l'endemà ni res d'això. Heu d'anar-hi amb la ment tranquil·la, a punt i amb molta atenció. A partir d'aleshores, si realment estàs centrat en el que passa damunt de l'escenari, és molt fàcil de seguir Ricard III. Un cop més, els actors fan una molt bona feina, sobretot Lluís Omar, el protagonista, i el meu descobriment personal, Jordi, que no el coneixia i em vaig quedar bocabadada. I gent que no solta motius, la escenografia és molt interessant. Fan servir portes correderes una miqueta estranyes i càmeres i coses així, que sí que és veritat que en algun moment és una mica excessiu, o sembla com que hi ha aquesta nova moda que no pots fer un clàssic i ja està, sinó que tot ha de ser nou i modern i de tot, però si més no resulta interessant. Algunes escenes feien una mica estranyes perquè els actors estaven palplantats al mig de l'escenari, mirant-se els uns als altres estàtics, i anaven parlant, però com tot una mica com forçat, que s'aguantessin drets i no es moguessin. I l'únic personatge que s'anava movent d'aquí a allà, i anava corrent per tot l'escenari era el personatge de Lluís Omar, que era un home amb problemes a la cama i tot això, que dius: fill meu, tu no et moguis justament, fill meu, seu i reposa. For goodness sake. És a dir, si fins ara encara no has vist mai cap Shakespeare, aquesta és l'ocasió perfecta per estrenar-te. Definitivament, Shakespeare mola! Bona nit, titis. Bona nit, castanyetes. S-H-A-K-S-P-A-R